En els darrers 8 anys s'han realitzat prop de 480.000 sol·licituds del grau de dependència. Moltes d'aquestes persones que són dependents, doncs, són cuidades per als seus propis familiars. Però què passa amb els cuidadors? Com hem de cuidar els cuidadors? Perquè ells també tenen les seves necessitats. Avui aquí a la Nit dels Savis en parlarem. Com ho tenim tot preparat? Comencem! La persona cuidadora és aquella que dedica part del seu temps a ajudar els que veuen limitada la seva autonomia. La seva feina implica una gran dedicació i pot arribar a ser una tasca dura i no prou reconeguda. Però ben entesa, és una feina que ens pot reportar grans satisfaccions. Doncs avui, doncs, ja ho heu vist, avui parlarem de com cuidem els cuidadors. Aquest vídeo tan il·lustratiu i tan interessant és del Departament de Benestar Social i Família de la Generalitat de Catalunya, també amb Catalunya Caixa Obra Social i amb la col·laboració de Creu Roja i justament amb la Fundació Pere Tarrés. Avui ens acompanyen la Núria Roselló, que és coordinadora de la zona nord de l'Onada Cervells, també el Marc Adafal. El Marc Adafal és psicopedagog i tècnic de la formació de la Fundació Pere Tarrés, i el Joan Anton Juárez, que és cuidador d'una persona amb Alzheimer. El públic que ens acompanya són molt, molt divertits i molt engrescats, que segur que a la segona part ens explicaran coses interessants. És la joventut terrassenca Coro Vell. Per començar, doncs, m'agradaria saber una miqueta. Hi ha dos tipus de cuidadors. Un és el professional i l'altre és el no professional. Marc, explica'ns més o menys les característiques, el perfil del cuidador no professional. El cuidador no professional és aquell familiar que conviu habitualment amb la persona en situació de dependència en el seu domicili. Les estadístiques ens diuen que bàsicament són dones. Amb els programes de formació que portem nosaltres estem al 80% i són normalment o bé la parella o bé la filla o la jove de la persona que està afectada. Gairebé sempre és una dona, no? Perquè pel que veig, o és la senyora, és la dona o és la filla, no? Gairebé sempre va per aquí una miqueta. Habitualment, les enquestes i les dades que tenim són així. Hi ha raons històriques i culturals que poden explicar-ho. De tota manera, també cal dir que fa uns quants anys, quan va haver-hi l'any internacional de l'envelliment actiu, una de les mesures que es deien és que és molt important sensibilitzar la societat de la importància de la cultura de la cura. I aquí l'entrada de l'home és una cosa fonamental. Quan parlem de la conciliació de vida laboral i familiar, no parlem només dels fills, també podem parlar de les persones amb dependència. És que hauríem de parlar generalment de les persones que puguin cuidar els seus familiars. Ara sabem que les persones cuidadores solen ser de l'entorn familiar, però a qui cuiden? A persones amb gran dependència, moderada, de tot una mica? De tot una mica. És a dir, hi ha tot un procés, no?, que pot portar a la pròpia dependència, i clar, hi ha uns moments concrets, doncs, que la persona pot ser atesa a casa. Clar. Hi ha moments concrets que serà necessari que evidentment se'n vagin amb altres serveis que la societat té i que podrà tenir cura també d'aquesta persona. Parlant de cura, els cuidadors han de tenir cura dels seus familiars, però clar, depenent de la situació d'aquest familiar, moltes vegades hi ha unes conseqüències que el cuidador ha de patir, no? Bé, el fet de ser cuidador té un impacte i ha de tenir un impacte sobre la qualitat de vida. Moltes vegades tampoc no parlem molt, no?, d'aquestes conseqüències que poden ser més positives. És a dir, hi ha persones que el fet de cuidar també és un motiu de satisfacció, perquè moltes vegades consideren que és el correcte, no?, o que els han ensenyat què és el que han de fer.
Per una altra banda, hem de tenir en compte també el seu propi benestar, la seva pròpia qualitat de vida i quin impacte pot tenir sobre això. Si tenim en compte que sobretot el que cal és una dedicació per tenir cura d'una altra persona, el temps és limitat i per tant vol dir que aquesta persona deixa de fer una sèrie de coses que acostumava a fer habitualment. Clar, això és el que hem de parlar. El que és important és el que dius tu, doncs, que aquests familiars, per la seva voluntat, per les seves ganes de poder cuidar, però també necessiten el seu espai. Vosaltres a la Fundació, doncs, Pere Tarrés, feu formació, consultoria, una sèrie d'estudis relacionats amb el cuidador, no, Marc? Sí, la Fundació, cap allà l'any 2009, més o menys, vam entrar en un programa que és el vídeo que heu vist ara, que és el programa Persones Cuidadores, que és de la Generalitat de Catalunya, amb el qual participem nosaltres, i Creu Roja, i han participat altres organitzacions. I aquí, bàsicament, el que es fa és un primer moment en què es feia formació, estem parlant d'una formació d'unes 25 hores, que ho centrem amb el cuidador. És a dir, què necessita el cuidador? Què podem fer per mantenir, millorar la seva pròpia salut. Li donar unes eines, no? Potser, perquè pugui treballar. Bàsicament s'enfoca en tres línies. Quines són? Per una banda, intentem controlar l'impacte que pot tenir aquesta cura davant d'aquesta persona. I aquí oferim, per exemple, informació sobre els serveis que pot tenir a l'abast. Donem informació sobre les malalties que poden ser més comunes, perquè com més coneixement pugui haver-hi de la situació, més preparats, doncs, millor estarem. I per una altra banda, el que també mirem és millorar aquesta relació que pot tenir aquesta persona cuidadora amb la persona cuidada. Clar. I aquí, per exemple, parlem molt de comunicació. I hi ha un tercer element, que també és important, que són les expectatives que té el propi cuidador sobre la feina que està fent. Moltes vegades doncs, trobes un cuidador i et pregunta, però ho estic fent bé? Clar, és això el que potser és la inseguretat de no saber com fer les coses. Exacte. Per intentar cuidar el millor possible el seu familiar. D'això qui sabem molt és la treballadora social, la Núria, que avui ens acompanya, del grup Onada Serveis, que és una organització especialitzada en la prestació de tot tipus de serveis dirigit a la gent gran. Més o menys teniu uns 20 centres, més o menys, em sembla que fa poc ara en veu inaugurar un. Però el que és important, Núria, aquesta setmana heu celebrat 20 anys, 20 aniversari, i a més ho vau fer amb el lema Cuidem dels cuidadors. Aquesta setmana, Com va anar aquestes jornades? Com ha funcionat? Molt bé. De fet, ahir vam fer la clausura. Va ser ahir mateix. Jo encara estic agotada. I avui cap aquí, Canal Terrassa. Estic agotada. De fet, bueno, portem 20 anys al sector d'atenció a les persones. Diem atenció a les persones perquè atenem a la gent gran, però també als seus familiars. Els seus familiars són també els nostres usuaris. Hem d'estar per ells. I bueno, les jornades estaven enfocades, doncs, evidentment, a cuidar aquests professionals que han estat treballant amb nosaltres aquests 20 anys i, evidentment, doncs, aquest seria una branca dels cuidadors, no? Que són les persones que s'hi dediquen, que bueno, aprofito que estic en un mitjà de comunicació per dir que i donar valor i posar en valor aquesta professió també del cuidar la gent amb dependència, la gent gran. I doncs, les jornades estaven pensades per formar, per reciclar, perquè sempre els professionals han d'estar al dia per poder també donar suport i assessorament a les persones que han escollit ser cuidadores del seu familiar i que, per tant, jo penso que els recursos i els serveis dedicats a la gent gran i a la gent dependent moltes vegades hem d'estar presents com a complement perquè cadascú escolleix en funció del que es troba i de les circumstàncies. A vegades un vol ser cuidador del seu familiar i per algunes qüestions no pot, no? Clar. Però sí que és veritat que hi ha d'haver aquesta col·laboració, aquest estret lligam, perquè el cuidador no ha d'estar mai sol, ha de tindre aquest suport, assessorament, no? I penso que quan un cuidador no professional, quan una persona cuida el seu familiar, té aquest suport, ho viu de millor manera i ho pot fer durant molt més temps i amb més qualitat de vida. Clar, ara ens ho explicarà el Joan Anton, però a mi m'agradaria també a l'Onada, vosaltres teniu diferents serveis. Un d'ells teniu el residencial, el centre de dia i també una miqueta tot el tema de la comunitat. Oi? Explica'ns una miqueta, sí, Núria. Nosaltres bueno, sempre hem pensat que qualsevol equipament, sigui residència, sigui centre de dia, ha d'oferir, no només ha de ser vist com aquell centre i l'equipament en si, el servei de residència centre de dia, que és el que més comú es coneix,
sinó que ja des dels nostres inicis, i ara ja ens remuntàvem doncs, a 20 anys, havíem pensat que els recursos, els equipaments, han de ser plataformes de serveis per a la comunitat. Això vol dir que allà on nosaltres tenim un equipament, sigui de l'administració, que nosaltres en portem en gestió, i altres són propis, som una entitat de col·laboració pública o privada, el que fem és obrir portes a la comunitat, que la gent entri. Que la gent entri i que la comunitat sàpiga que allí, si té qualsevol necessitat a nivell d'atenció a una persona dependent o de ser de cuidador, pugui accedir al centre i tindrà assessorament, tindrà serveis complementaris, serveis puntuals, a la millor venen al centre només a informar-se o a fer un curs de cuidadors no professionals. És a dir, busco que l'afició m'ensenyi com he de moure el meu familiar, perquè m'he de cuidar l'esquena, perquè si la meva esquena no està bé, evidentment el meu familiar no es llevarà demà al matí, no? I aquesta plataforma de serveis, aquesta cartera de serveis que en diem nosaltres, la cartera de serveis donada és per donar aquests diferents serveis puntuals a les necessitats que li van sorgint a la població, a la comunitat. Hi ha senyores grans que venen al centre a fer un taller de memòria o venen simplement a que el podòleg els arregli els peus. Depèn de les necessitats de cadascú, no? Exacte. Clar. I llavors doncs, tot el que són programes vinculats a aquesta cartera de serveis pels cuidadors. Clar, el que és important és que aquí a l'Onada sou més o menys uns 600 professionals i més o menys uns 1.000 llits. Això és molt. Sí. Anem a parlar amb el Joan Anton. Tu, Joan Anton, fa més o menys aproximadament cap a 4 anys doncs, que estàs amb la teva senyora que té una malaltia, té l'Alzheimer. Com ha sigut el procés des de l'inici fins ara, doncs, que més o menys ja ho has estat païnt, em sembla? Sí, bueno, clar, el procés va començar com comença moltes vegades aquest tipus de procés, veient certs desordres de comportament i de funcionament dins de la casa, dins de la família, a la seva feina. Coses rutinàries, no?, del coses, dia a dia. Coses rutinàries com no saber buscar una cosa a l'ordinador a internet, o com posar les notes o fer els informes. La meva dona era mestra. Bueno, és mestra, perquè ja no treballa. Sí, sí. I llavors doncs, vas veient que tot es va fent difícil i complicat. Aleshores, doncs, bueno, vas començant a fer un rosari de visites. En el cas nostre, doncs, ella es va presentar els símptomes com una depressió, que en molts casos es presenta amb aquests símptomes. Llavors comences a anar al psiquiatre, comences a anar a donar antidepressius, vas fent tot un procés, aquesta broma va durar més d'un any, i llavors vas veient que la cosa va pitjor en comptes d'anar millor, i aleshores doncs, ja vas posant-hi més fil a l'agulla i fins que acabes doncs, anant al neuròleg, li fan una sèrie de proves i al final doncs, determinen que té la malaltia d'Alzheimer. Que en aquest moment què passa quan et diuen? En aquell moment passen dues coses. Per una banda, descanses, perquè dius, bueno, ara ja sé on estem, primera qüestió, i la segona qüestió és que cau una pedra a sobre grandiosa. I jo sabia el que era l'Alzheimer. A poc a poc, Joan Anton, sí, perquè la teva sogra té Alzheimer, no? Sí, la seva mare té Alzheimer. I llavors aquesta pedra, aquesta llosa que et cau a sobre, com te la vas traient, si és que te la vas traient? Sí, jo vaig tenir la sort, amb el seu moment, que vaig contactar amb l'associació AVAN, a Sabadell. Associació del Vallès, Amics de la Neurologia. Sí, Amics de la Neurologia. I llavors, doncs, vaig anar allà, perquè clar, aquí, entremig, caldria dir-te que la sensació de soledat que t'agafa i amb el moment que tu tens el diagnòstic, dius, bueno, i ara què faig? I ara què? I ara què? I llavors és quan jo contacto amb l'Avan, llavors allà comencen a fer-li teràpia a la Teresa i continua anant dos cops a la setmana, 2 hores de teràpia individual per estimulació cognitiva, i llavors jo començo també a anar a sessions de psicòloga. Molt bé. Hi vaig jo, hi va la família també, la meva filla i algun altre familiar també de tant en quant també va, i llavors doncs, bueno, començo a reconduir una mica, no? Perquè tu ara ens estàs parlant això, clar, de la teva senyora doncs va amb aquests tallers, amb el neuròleg, el que sigui, però tu necessites un recolzament psicològic. Tu què creus, els que ens estan veient que són cuidadors i els que no, què necessita un cuidador per poder estar bé amb ell mateix i poder cuidar el seu familiar? Per mi, el primer que necessita el cuidador és donar-se en compte de què és cuidador. Que des del dia que comences a ser cuidador fins que te'n dones compte que ets cuidador, passa un cert temps. Perquè ets tu el primer que negues la malaltia.
Negació, primer la negació. La negació que tu fas de la malaltia, perquè tu vas cobrint totes les faltes i totes les coses que l'altre no fa. Les mancances de l'altre. Les mancances de l'altre, tu les vas tapant les vas cobrint. Com aquell que es vol deixar enganyar, no? I ara m'he perdut. No, suposo que afrontes la realitat, veus el que em passa, sí. Tu què necessites? A mi em deies, a mi em va bé anar a caminar. O sigui, sí. No demanes grans coses, però que la teva senyora estigui atesa. O sigui, clar, el problema d'Alzheimer és que com a cuidador, mentre està en un procés com està ella, que ella està perfectament de cap, que ella, sí. Nosaltres vivim a Castellà, per tant, és un entorn que ella coneix, tenim gossos, ella pot treure els gossos a passejar, surt amb les amigues, mentre ella té aquesta mobilitat, però tu, allà on estàs, tens que estar mitjanament controlant. Jo porto a l'smartphone instal·lat un programa, una aplicació de que sé sempre sé on està. La tens ubicada. La tinc ubicada sempre. Clar. Llavors, bueno, per aquesta banda, però tu sempre has d'estar controlant. Llavors, què és important per un cuidador, o almenys per mi, és dir, bueno, aquesta tarda sé que està a casa de, com avui, sé que està a casa de la meva filla, sé que està amb ella, amb el net, jugant, i jo estic tranquil. O sigui, l'important és tenir aquesta tranquil·litat, no? Sí. Anem al carrer, aviam què en pensa la gent de com hem de cuidar el cuidador, aviam quines idees tenen, anem al carrer, aviam què diuen. Que cuida gent gran, doncs has de tenir unes capacitats interpersonals molt, molt elevades. Jo no estic segur que jo pogués fer-ho, realment ha de ser una feina dura. Llevar-te cada dia amb una persona al costat a qui has de cuidar, a qui has de, doncs, de fer-li, fins i tot les necessitats bàsiques sempre t'han de cuidar tu, no? Si ja volen fer això de cuidar la gent, és que ja ho senten, ja, o perquè han tingut algun malalt a la casa, o perquè ho han vist, o perquè ho senten així. No crec que cap cosa més, no? Pues la gent que està a càrrec d'unes altres persones no tenen ajuda. Normalment estan estressades perquè no poden sortir a cap moment, o sigui, no poden sortir, no tenen un espai per elles de poder dir avui vaig a un cine o surto a passejar o vaig de botigues. Bueno, a part de que el govern central o autonòmic tindria que ajudar econòmicament o a la família perquè pagués aquesta gent, doncs com és voluntari jo crec que viuen més o menys bé, dic jo, no sé. Hem anat amb el nen a viure a casa dels meus pares, que són grans, ja no poden estar sols, i bueno, és el que s'ha de fer. Ho han fet abans ells per nosaltres i ara ho hem de fer nosaltres per ells. El que crec que sí que viuen bé, eh? Viuen feliços i tothom hauria de poder ajudar els altres. Intentant cuidar-los el millor possible, no? Vull dir, això es tracta d'intentar pues, que la gent gran pues, bueno, pugui estar bé al cuidar d'altres persones. Pues se cuida muy mal, la verdad. Tema de espalda, tema de brazos, muñecas... Se cuida muy mal porque antepones el cuidado de la persona al tuyo mismo. Entonces, prevalece el de ella que el tuyo. Y luego, cuando pasan los años, es cuando te das cuenta que tú te has descuidado y no te has cuidado. La persona la tienes cuidada, la tienes salvamentada, pero tú no. És gratificant pensar que estàs ajudant amb una persona sempre que no s'oblidin d'elles mateixes. Aquí tenim aquests comentaris plurals, diversos, de totes les edats. No sé, Marc, Núria, Joan Anton, què en penseu de tanta diversitat? Marc, com ho veus? M'ha semblat molt il·lustratiu el penúltim testimoni, no? Perquè realment veies que ho havia viscut. Era una cuidadora, em sembla, o havia estat una cuidadora, oi? Sí. Ho havia patit. Pel tema, per un concepte molt clau, però que abarca moltes coses, que és la renúncia. Abans parlàvem del temps, no? El temps és limitat i, per tant, què t'estava explicant? T'estava explicant el fet de tenir cura d'un altre, quines repercussions físiques, en aquest cas, tenia, no? I, per tant, abans la Núria parlava de la importància de saber mobilitzar la gent, no? De moure-la, no? Tot el tema de l'higiene, sí, de l'higiene postural, no? Però també les conseqüències, l'impacte que pot tenir el fet d'estar atent constantment d'una altra persona, bueno, algú parlava de l'estrès, no?, també, sí. I per tant, i abans el Joan Anton ens explicava, m'ha semblat molt encertat, el fet d'anar al psicòleg ràpidament, no? Clar. Doncs clar, hi ha tota una sèrie d'emocions que remouen aquí que s'han de treballar. Clar, és que s'han de treballar, però
Com treballem el tema de les emocions? Com treballem, perquè això no és fàcil, o sigui, hi ha gent que diu, és que m'ha tocat, vale? Però jo necessito el meu espai, necessito el meu temps, necessito saber com he de cuidar el tema postural, el tema de les transferències, no, Núria? Sí, hi ha aquesta qüestió de coneixements, i després, si tu em deies emocions, jo penso que ho dividiria. Hi ha una qüestió d'eines, de manca d'eines, de coneixements, de dir com ho faig, ho faig bé, no ho faig bé, i l'altra és la situació més emocional. Pues no deixem de perdre de vista que estem atenent a una persona que hi ha un vincle, evidentment, emocional. A vegades la dependència, pues, com el cas d'ell, que anirà avançant, i inclús la situació serà bastant complexa a nivell de relació. Aquesta relació a vegades és tan contradictòria com dir com amb algú que jo estimo tant acabo a vegades sentint-me tan malament i a vegades li diria el que no li vull dir, i aquestes situacions, més quan parlem de gent dependent, amb dependències cognitives, ja parlem de demències, etc., que també és potser una de les fases de les patologies més dures, perquè hi ha aquesta qüestió de comportament, de relació, i el cuidador a vegades li és complex gestionar tot això. Per tant, aquest suport emocional hi ha de ser. Emocional, de saber dir no passa res perquè et busquis un temps per tu, no passa res per delegar puntualment aquesta tasca que tu has volgut assumir, però que si l'assumeixes 100% és inviable i per tant d'aquí dos dies no la podràs assumir, i penso que això és clau. Jo també, si em permets, he vist dels comentaris que ha fet la gent del carrer, jo m'he anotat dues cosetes, una que era no tenen ajuda. Jo penso que no és que no tinguin ajuda, sinó que a vegades la informació no arriba a tothom, no? O a vegades la comunicació, la informació del que hi ha, de la proximitat dels recursos que pot tenir una persona cuidadora, potser no li arriba prou, i a vegades no és només tasca de l'administració, a veure, que evidentment hi ha coses que ofereix l'administració, altres que no, i altres que estan a la comunitat perquè hi ha associacions sense ànim de lucre, entitats, associacions d'afectats, hi ha una xarxa que jo penso que força completa, evidentment combinant, doncs, serveis privats, serveis públics, a fundacions, associacions, llavors, però a vegades la informació és difícil de que la rebin, perquè nosaltres hem fet diferents estudis i de fet les nostres campanyes que van lligades a la cartera de serveis són de difusió. Entenem que a vegades és fer pedagogia i difusió del que hi ha. O sigui, tu entens, o entenc jo, que sí que tenim aquests recursos, sí que tenim aquestes entitats, associacions, professionals, però el que falta és aquesta difusió, aquesta informació. Però moltes vegades el que ens podem trobar, doncs, que gent, doncs, que sí, que sap que hi ha una sèrie de psicòlegs, terapeutes, infermers, el que sigui, però a vegades això depèn d'un recurs econòmic, no? Abans ens comentava Joan Anton que ens podem trobar amb un problema, que diem, jo necessito una intervenció professional, però hi ha gent que igual no té recursos per cobrir això, no? Bueno, sí, realment tot això és de pago, vull dir, no hi ha res que sigui o semi, no hi ha res que sigui directament públic, almenys amb les primeres fases. El que sí que hi ha, per exemple, a l'Avant, tenen, on anem nosaltres, tenen un sistema de beques per la gent, doncs, que no té prou recursos. A mi el que m'agradaria comentar una cosa, Jordi, per entremig, que moltes vegades quan parlem d'Alzheimer i parlem d'aquest tipus de malaltia, ja el posem al llit, ja el tenim enllitat, ja... S'ha acabat. I no. I vull dir, jo que estic al procés intermig, lo difícil i lo que doncs, realment dona feina al dia a dia és aquell anar contemporitzant, aquell anar-te... vull dir, anar-la portant allà on te l'has de portar. Per exemple, la Teresa té la fixació de que ella vol portar el cotxe. Però clar, ella no pot conduir. Però ella físicament sí pot conduir. Alguna vegada l'he portat amb un descampat i li deixo agafar el cotxe i que condueixi, no? Clar. Potser perquè són hàbits que ella tenia superassumits i ara aquests hàbits no els pot realitzar. Llavors ella es pensa que s'ho he fet tota la vida. Però potser cognitivament... No els pot realitzar. No pot. Seria per aquí. Llavors, estem d'acord que sí, que els cuidadors no professionals són molt importants, els cuidadors no professionals, com deia en Marc, que són familiars,
Però necessitem, Núria, dels professionals, els que estan formats, els que saben per donar un cop de mà. Mm. És saber delegar, no? Moltes sí. vegades, Núria. Sí, el que us deia de saber dir, bé, quina part puc fer jo, quina part no puc fer, formar-me, i us deia, nosaltres hem fet campanya Apropa't a la comunitat i hem fet sí. cursos de cuidadors no professionals, i això ja deixa arribar-hi, no?, amb ells. Uh-huh. Primer en la formació, després en dir, t'has pensat, per exemple, ara recordo una campanya que teníem, ves de vacances, no? Hi ha gent cuidadora que fa anys que ho és, que no s'ho planteja, o sigui, no em plantejo que pugui marxar una Clar. Setmana, doncs a la millor podem buscar la manera. Vull dir, jo sempre dic, la cartera de serveis a vegades és per encaixar un traje a mida a la situació d'aquella persona, aquella família. Mm-hmm. I quan els expliques i dius, doncs podries trobar això o allò, o ho podríem fer així, o combinar aquest recurs que hi ha a nivell públic, o no, o mira, si val això, a la millor diu, no és val això, Clar. Que a vegades no és tot qüestions de costos elevats. A vegades dèiem, mira, adaptar la casa perquè el meu familiar pugui continuar vida, fent clar, coses clar. Per ell mateix, que encara no cal que els hi faci jo. Llavors, això passa a la institució i passa al domicili. Això que ens estàs dient, Núria, que és molt important, la gent que ens està escoltant i pot detectar que algun familiar doncs, té algun problema i a partir d'aquí com afrontar-ho, quin seria el primer pas? Potser, Joan Anton, tu quin és, jo, creus que és el jo, primer pas? Jo el primer pas que, viscuda la meva experiència, sí. jo recomanaria és anar als serveis socials. Serveis socials, primer. O sigui, la gent com jo no havia anat mai als serveis socials. Jo sempre havia entès que els serveis socials eren pels pobres. Sí. I llavors jo, com no sóc pobre, pues no vaig als serveis socials. Mm-hmm. I llavors em van dir, no, Joan Anton, tu vés als serveis socials. Vaig anar als serveis socials, em va atendre una treballadora social fantàstica i em va dir, Joan Anton, mira, hi ha això, i això, i això, i això, i això, i això. Sí, i llavors tens tot el vano de possibilitat. O sigui, el primer pas, perquè ara anem a fer una pausa. El treballadora pas, social. Treballadora social. Posem-nos en mans dels professionals i ens donen tot el ventall de possibilitats i a partir d'aquí ens anem movent, no? Mm-hmm. Diria per aquí. Mm-hmm. Anem a fer una pausa, sabem que hem d'anar als serveis socials i nosaltres hem d'anar a fer una pausa i després tornem a estar. Fem la pausa i, de veritat, que cuidem el cuidador, que avui està molt interessant. Tornem en breus moments. Això que veus aquí no és un punt vermell, és el poder de canviar el present. Que l'Ananda no s'hagi de casar amb 12 anys i que en Nero pugui anar a l'escola en lloc de treballar al camp. Tu també tens aquest poder. Fes-lo servir. Entra a canviaelpresente.org i a Padrina, Fundació Vicente Ferrer. Canvia el present. Després de la pausa tornem a estar amb vosaltres i ara tenim el públic perquè ja veureu que és molt interessant. Tenim preguntes i dubtes. Ens acompanya la Joventut Terrassenca Corbell, d'aquí Terrassa. El president, explica'ns més o menys en què consisteix l'activitat. Ara anaves a dir alguna cosa, apropa't al micro i comentes. Sí, hola, bona tarda. Soc Antoni Justo, som aquí en representació de la Societat Coral Joventut Terrassenca, que ja bueno, forma part de la ciutat que estem, i es va fundar en el 1858, vol dir que ja portem més de 150 molts anys d'entitat. Molts sí, anys. Sí. Quines activitats feu? Suposo que canteu, oi? Sí, una de les principals, perquè per això es va fundar i porta el nom de Societat Coral en vida d'en Claver, és la secció coral. Uh-huh. Però també tenim més activitats, com poden ser doncs, una secció de pintura o com també és la secció de cinema, a part d'altres. Sempre en aquest programa estem fomentant i estem fent difusió del tema de l'envelliment actiu. Tant sigui pintar, ballar com cantar, això reforça molt psicològicament i físicament. Avui estem parlant del tema de cuidem el cuidador. No sé si tens alguna pregunta, coneixes alguna persona, què t'ha semblat fins ara tot el que estem parlant aquí a la taula? És molt interessant. I avui precisament una persona que tenia que venir de públic amb nosaltres doncs m'ha trucat a última hora que, bueno, per un altre problema, però he aprofitat perquè la coral anirem de colònies i estarem 3 dies doncs, aprofitant, doncs, bueno, fer una mica d'esbarjo i aprofitar doncs, una miqueta més de les cançons que tenim una miqueta encallades. I no podrà venir precisament doncs, perquè s'ha de fer càrrec de la seva mare.
Clar. Perquè si no és ella a l'hora de dinar, es veu que allò no funciona. No rotlla, no? Sempre ha d'haver una persona al tanto i per la pròpia tranquil·litat. Anem aquí darrere perquè aquesta senyora em sembla que tenia una pregunta. Si li passes el micro, sisplau, pregunti. Sí, jo volia preguntar... El seu nom? Perdó, em dic Maria Victòria Escobar. Volia preguntar al senyor psicopedagog de la Fundació Tarrés. O Marc. A veure si teniu algun programa de conscienciació pels joves, perquè estem parlant dels cuidadors, que són sempre, quasi sempre, família. També li volia preguntar a la coordinadora que està parlant d'aquesta cartera de serveis, i també parla sempre dels familiars. Els no familiars, com esdevenen cuidadors? Venen del soci sanitari o són voluntaris? O com els formen? I jo pensava que a l'escola, jo he estat a l'escola quasi 30 anys, i qualsevol motivació de la canalla te'ls emportes on vols. O sigui que si es fessin motivacions d'aquest tipus de voluntariat, començant per només visitar, saber els mals, a veure si feu programes d'aquest tipus pels joves, o si teniu pensament, o si teniu subvenció, o si l'administració, etc. Si tenim alguna cosa, no? Alguna cosa. Marc. Responc a les dues coses. A veure, ja fa anys que el que es fan són programes intergeneracionals, en què es diu, que són activitats compartides entre persones que poden viure en una residència o que van a un centre de dia i amb escoles. I llavors l'objectiu bàsic és el que comentes, que adolescents, no?, o nanos es puguin acostar a aquesta realitat d'una residència. I a la vegada que les persones de la residència, amb aquest envelliment actiu que parlava el Jordi, també es puguin acostar a l'escola i que aquí hi hagi un intercanvi. I això se n'ha fet bastant. També hi ha un tipus de programes concrets que es diuen d'aprenentatge i servei. I d'alguna manera el que volen és que, a més d'aprendre els alumnes a l'escola, el seu aprenentatge també generi alguna mena de servei. I alguns s'enfoquen en aquesta direcció i d'altres en altres direccions diferents. Per altra banda, quan em parlaves de la formació, a veure, una persona que és cuidadora professional passa per tot un procés de formació. Ara mateix nosaltres estem a punt d'iniciar un cicle mitjà d'atenció a les persones dependents, que és una de les formacions adequades que van en aquesta línia. Sí, no? Si em permeteu, sí, que ja que m'has anomenat, te contesto. El fet del que deia el Marc de les relacions intergeneracionals és una qüestió que ja fa forces anys que es treballa, que potser és poc visible des de la resta de la societat, però els nanos venen als centres, anem a les llars d'infants, els avis es van explicar contes a les llars d'infants, a l'escola, a l'institut, col·laborem molt, tenim una xarxa. Diria que per almenys els nostres centres estan oberts a la comunitat i la comunitat és institut, escola, el centre de dia, la residència, i fem moltes coses junts. També actualment i aquest any hem començat proves pilots en molts instituts de Catalunya com a assignatures optatives relacionades amb el voluntariat dintre les entitats socials. I de fet nosaltres ja tenim algun centre, em sembla que és l'Institut d'Alcanar, que ja està fent... Bueno, hi ha diferents instituts de Catalunya que no els han fet tots encara perquè estan iniciant com a prova pilot. I els nanos de l'institut venen a fer activitat i a fer feines dintre el centre. I veure i conèixer també la dependència, normalitzar la dependència. També entenem que la població envelleix, cada vegada envellirà més, i que això no és per amagar-ho. Entenem que és part de l'enriquiment de la vida, clar, personal, i que a vegades, doncs, com que la família actualment, si parlem ja més de sociologia, doncs els nuclis familiars cada vegada són més, es redueixen més a la família nuclear, que és pares i fills, doncs la figura de l'avi, la figura de la persona, de l'experiència, tot això, doncs hi ha nanos que no ho viuen a casa, o no ho han viscut, o no ho estan vivint. Han d'obrir aquestes possibilitats. I per tant, el fet de vincular-se amb gent gran, i hauríeu de veure, doncs, lo maco que és aquest tipus d'activitats. Perquè per una banda i per l'altra, L'important és estar actiu, tant sigui envelliment, tant aquests joves que puguin aprendre, doncs, tots aquests recursos i aquesta formació. Anem cap aquí, perquè aquesta senyora, doncs, va ser cuidadora de la seva mare, i... Passa-li el micro, sí. Bueno, això, com una altra pregunta. És molt tranquil·litzador per la societat, Molt bé, gràcies. Gràcies. Vostè, el seu nom? Paquita Pere Arnau.
Paquita, vas ser cuidadora de la teva mare? Sí, jo quan em vaig casar, quan ens vam quedar a casa, era filla única, no tenia pare, i esclar, sempre van viure juntes. Mm. Llavors ella va arribar a un punt que va agafar... Costa una mica més el micro, sentirem millor, sí. Això. Va agafar, bueno, el problema, l'Alzheimer, i bueno, allò va ser... Quants anys? Doncs 7 o 8 anys ben bons, fins a l'hora de la mort. Durs, no? Molt. Vostè en aquell moment com a cuidadora va necessitar algun tipus de suport, algun tipus d'ajuda? Ho vaig fer tot sempre sola. El meu marit treballava fora, marxava al dematí... I vostè en algun moment va pensar, necessito algun tipus d'ajuda, necessito, com deia el Joan Anton, anar a caminar a distreure'm? No podia moure'm de casa. Però li hagués agradat? Home, i tant. A més, no tenia germà ni res, vull dir que tenia dos fills, els dos fills anaven a col·legi, el meu marit tot el dia fora, vol dir que jo sola amb ella. L'havia de llevar, l'havia de vestir, havíem de baixar les escales, que la casa era dalt i baixos. Sí, sí. Per tant, vostè valora que és important tant l'Onada com Fundació Pere Tarrés, doncs que formin aquests professionals per alleugerir, no? Llavors, a partir d'això, de morir la meva mare, doncs clar, em van venir a buscar per cuidar altres persones. O sigui que vostè va cuidar la seva mare i a partir d'aquí va cuidar altres persones? Sí, van venir a buscar, perquè em coneixíem, sabien tot... Costis més el micro. Tot el que havia fet... I també amb aquests plans, però i bé, vull dir, ja tenia l'experiència, ara quedes tocat, quedes molt tocat. És dur. Alguna pregunta més per aquí, algun dubte més? No? Mira, jo ara els convido, anem a veure un vídeo molt interessant, que és de l'obra social de la Caixa i també la Fundació Pasqual Maragall. Ens donarà moltes idees i segur que ens servirà per molt. Anem a veure'l. Les persones que conviuen amb la malaltia d'Alzheimer s'enfronten a situacions noves que de vegades són difícils de gestionar. Des de l'Obra Social La Caixa i la Fundació Pasqual Maragall apostem per estar a prop dels cuidadors de malalts d'Alzheimer i millorar-ne el benestar. Els cuidadors de persones amb la malaltia d'Alzheimer s'encarreguen dia rere dia d'atendre'n les necessitats i tenir cura del seu benestar. Una sobrecàrrega que es pot reduir si s'aprèn a comprendre la malaltia i a conviure-hi. Aquesta situació genera en els cuidadors un deteriorament de la salut mental i física i també un empitjorament de la situació econòmica. El desgast emocional i físic els provoca desordre vital i augmenta l'estrès. Qualsevol persona que esdevingui cuidador necessita un suport per poder superar els símptomes que presenta la persona malalta. Amb aquesta finalitat s'han creat els grups terapèutics, unes sessions periòdiques en què els cuidadors poden compartir experiències sobre aquesta malaltia, obtenir informació, elaborar les emocions i aprendre tècniques de relaxació. Si els cuidadors, normalment els que s'apunten a aquests grups solen ser els cònyuges per una qüestió de que ja no treballen, no? Llavors són jubilats i llavors tenen temps per assistir a aquest tipus d'intervenció. Doncs el primer objectiu era millorar l'estat anímic del cuidador, baixar la sensació de sobrecàrrega, millorar els nivells de recolzament a la societat o als seus familiars i disminuir l'ansietat i la depressió. Una recerca duta a terme per la Fundació Pasqual Maragall i l'Obra Social La Caixa ha demostrat l'eficàcia d'aquests grups terapèutics i ha observat que fomenten positivament la millora de l'estat d'ànim i la qualitat de vida del cuidador. Perquè aprens molt de la gent que va, i en acabat enfoques la cosa amb més facilitat, vull dir, acceptes més la malaltia i d'abans de certs problemes saps reaccionar més bé i estar més bé amb el malalt, tant per ell com per tu. I a vegades saltava molt i ara accepto com està la meva mare i amb jo ella està més tranquil·la, jo també. I moltes de les estratègies que tens que buscar per poder cuidar la persona tenen, diguéssim, solucions que potser si les busques tot sol no les trobes. I sóc feliç. Si sóc feliç jo, què passa? Que ell, el malalt, també està feliç. Continuem treballant per ajudar les persones que ho necessiten i estar al seu costat. Fundació Pasqual Maragall. Ciència i innovació per vèncer la malaltia d'Alzheimer. Que la frase aquesta última que acabem d'escoltar, si jo sóc feliç, ell és feliç i viceversa, crec que és el més important. Però, clar, com ho podem fer, això? Perquè abans hem anat parlant, la primera part, del tema de xarxes de suport, també podem comptar amb el tema de l'accessibilitat a la llar, una sèrie de serveis, una sèrie de recursos. Com ho veieu des d'aquí, com a professionals, Núria, Marc, el que fa falta per millorar, eh? Jo vinc col·lant una mica amb el vídeo que hem vist ara. Sí. I hi ha una sèrie d'elements que a mi em sembla que són molt importants. Un és el fet
ens ho trobem tant en la formació com els grups de suport i ajuda mútua que fem. És a dir, només el fet de que vinguin, que trobin persones que estan vivint quelcom molt semblant, que aquell pensament que tenen, no? O aquesta ambivalència, que mira, jo t'estimo molt, però és que em treus la pollera. Clar, no? Clar. Doncs veure que el que jo estic vivint, doncs ho viuen altres persones, i com ho viuen altres persones, compartir, també són capaços de fer vincles amb aquestes altres persones, aquest suport jo em sembla que és molt important. I per una altra banda, jo crec que ja qualsevol d'aquest tipus d'acció hauria de començar per un reconeixement. És a dir, la feina que estan fent és molt important. Clar. Molt important a nivell de la funció, si voleu, però també és molt important per l'esforç que representa. És a dir, no oblidem que estan cuidant persones que s'estimen, que els coneixen, que han conviscut molt de temps i que saben què els agrada. És a dir, quin és el seu plat preferit? Saben quin és. Clar, no? Clar, clar, ho saben tot. Ho saben absolutament tot. Saben tot, clar. I clar, això també, bueno, és un esforç. Que és molt esforç, clar. Sí. Però també, oi que a vegades, Núria, arriba un punt que tens tota la raó, Marc, que hem de lloar doncs, aquests cuidadors que per la voluntat, perquè ho passen malament, però també ha d'arribar un moment que dir no, fins aquí, no? No poden permetre tot, tampoc, no? Sí. Costa arribar, i això ja sempre dic que depèn de la persona, sí. No? I tants cuidadors hi hauria que tantes situacions ens podríem trobar. Però bueno, l'experiència ens diu que doncs cada vegada menys, i com més informació i més suport han tingut durant aquest procés de cuidatge, saben identificar quan és el moment de dir fins aquí. Fins aquí. No? I que la millor fins aquí implica dir doncs, que començaré a deixar uns dies el meu familiar en unes hores en centre de dia. La millor fins aquí vol dir que vindrà a casa un cuidador. Les formes, i en acabat ja es troben les fórmules, sí. No? I, però bueno, a vegades també és un fins aquí de dir ha d'ingressar en una residència. Tot té el seu moment i a la millor en cada cas, nosaltres sempre diem que la dependència o l'envelliment té diferents etapes, I el cuidador passa per diferents etapes i les necessitats de la primera etapa, de la segona, de la tercera, de la quarta, no tenen res a veure i, per tant, ens hem d'adaptar en cada moment. A la millor el cuidador comença amb unes ganes de menjar-s'ho tot i de fer-ho ell sempre, però arriba a veure la realitat del dia a dia i potser el que pensava que volia fer li no és inviable. Clar. No? Tu, Joan Anton, per exemple, va arribar un moment que vas dir fins aquí, no puc més, o necessito ajuda? Bueno, és tot un procés. Tot és un procés. Jo, a més, vull dir, com sóc un esperit inquiet, sí. Doncs vaig anar, doncs, anar veient coses. Em va ajudar molt, com deia el vídeo, anar amb un grup d'ajuda mútua. A l'Havana, en col·laboració amb l'Ajuntament de Sabadell, fa uns grups de formació de cuidadors que aconsegueixes dues coses, trobar-te amb gent que està en la mateixa situació que tu i aprendre tota una sèrie de trucos i de recursos de funcionament. Perquè, clar, partim de la base que persones com la meva dona són persones que es mouen, que es vesteixen, que es disfressen, i llavors un dia li has de dir, bueno, nena, jo és que m'agradaria més que et posessis aquest vestit. O sigui, dir, no és fàcil de portar-ho. Eines, és el eines, que dèiem abans. Eines. Ells llavors es sentiran segurs de com estan actuant en aquella situació, perquè en algun moment algun professional li ha validat aquesta manera d'actuar. Que jo sempre dic, no hi ha fórmules màgiques i possiblement la teva senyora amb una cosa li anirà superbé o una fórmula d'enfrontar alguna situació i amb altres no. Però jo sempre dic, tindre aquella persona de dir-li, dona'm un cop de mà ara, me passa això. Sí. I inclús, el que dèiem, grups d'ajuda mútua no són professionals, o sigui, allí hi ha potser una persona que m'adia el grup, però que t'ho diu la senyora del costat que fa un any o dos està passant pel, precisament, ja ha passat el que tu estàs vivint en aquell moment. Sí, experiència. No? Per tant, jo diria que jo com a professional he estat també moderant grups d'ajuda mútua, l'enriquiment és brutal. A part d'aquell suport que sents, en que m'ho digui la Núria, que s'hi dedica fa molts anys, però no és el mateix perquè ella no està cuidant la seva mare. No ha viscut. Això és, a vegades ajuda molt més que t'ho digui la senyora del costat, que ha compartit també un curs, i a més després ens trobem un cop al mes, que nosaltres ho fem així, no? Sessions mensuals, que ells busquen el moment per anar-hi, i bueno, simplement també és un moment d'espai lúdic. Abans ha sortit que renuncieu a molt temps vostre per dedicar al deixar. A la millor, anar al grup també és un moment lúdic, també, per sortir. És el teu moment, no? Sí, és que, clar, hi ha un component que és el component emocional que viu un,
que tot i fent el que saps que tens que fer, emocionalment costa molt fer-ho. O sigui, jo us posaré un exemple molt senzill. Les claus es perdien contínuament, però contínuament es perdien les claus. Fins que un dia vaig decidir lligar-li les claus amb un cordill al bolso. Pues això per mi, aquest fet, i aquella senyora m'entendrà perfectament, aquest és un fet molt dur, arribar a aquesta decisió i fer aquest gesto. Per un professional és l'habitual dir, pues, lliga-li amb un cordill. Però arribar al procés aquest... Però fer-lo tu a la teva dona, amb la que portes 37 anys convivint, lligar-li les claus amb un cordill, és un fet molt dur. Molt dur, emocional. Molt dur. Jo no sé si... Espera, agafi el micro. Va. Sí, sí, ella em coneix perfectament. Jo no era la seva, era la seva germana, eh? Jo no era la seva filla, eh? Clar, jo suposo que és un procés... I no havia manera, és clar. Clar, jo penso que és un procés, el que diu aquesta senyora, que ja hi arribarem, no? Ja hi arribarem. No? Que després en parlem del futur, que queda poc programa. Però jo també vull parlar-ne del tema de... Tenim uns professionals, tenim uns cuidadors familiars per la seva entrega, per la seva voluntat, però llavors què passa amb les retallades? Han afectat el tema de la llei de la dependència? Ha tocat aquí, com ho veieu, els professionals? Sí. Núria. De fet, a veure... Sabem, o si no ho sabem, ho dic, la llei de dependència, des de que s'implanta la llei, tot el que són la cartera de serveis dedicats a la gent amb dependència passa per aquesta norma. No? La cartera de serveis de la llei de dependència contempla o contemplava el que seria l'ajuda econòmica al cuidador. No? Inclús inicialment, que ara no, cobria la seguretat social de la persona que deixava la seva feina per fer la tasca de cuidatge. La llei estava ben pensada, però potser mal planificada. Els recursos no són... Els, per desenvolupar la llei tal com està, no n'hi ha els recursos. Ens ha enganxat la maleïda crisi en un desplegament d'una llei que difícilment llavors, es perdona, pot abordar. Que la maleïda crisi, però moltes vegades aquests diners van a construir vies de tren. I llavors es valora més una via de tren que el servei a les persones. Sí, això entraríem en un debat molt profund. Moltes vegades diem no hi ha diners, hi ha crisi, però després veus aves que se'n van cap aquí, cap allà. Sí. I la realitat la tenim al peu del carrer. Sí. Dient això també, un estudi que veu fer a Pere Tarrés, que l'Estat s'hi aportés 2.634 milions, els vull dir tots perquè no em vull deixar un milió, 2.634 milions, doncs hi haurien moltes més persones que tindrien aquests serveis, però a més hi haurien 30.000 llocs de treball més. Està. O sigui, no és tan sols anem a ajudar la gent que té dependència, els cuidadors, sinó que després valoraríem que hi hauria més llocs de treball. Això beneficiaria a molta gent. Aquí toca un tema que a mi em sembla que és crucial, que són tots els serveis de proximitat. És a dir, com hem comentat, hi ha un moment per cada cosa, però en el moment en què la persona està convivint amb el seu cuidador, necessita doncs, tots els serveis possibles, no? Per dir-ho d'alguna manera, i la figura que pot tenir l'auxiliar, no? Que et ve a casa, el cuidador professional que et ve a casa, de, fins i tot suport emocional, és a dir, de saber que obres la porta amb una persona que sap el que estàs vivint, no? I que t'ajuda amb aquelles tasques que potser poden ser més costoses físicament. Doncs és molt important reivindicar aquesta figura. Sí, la llei de dependència contempla servei d'atenció a domicili, ajudes al cuidador, hi ha serveis combinats d'ajuda a domicili i centre de dia, és a dir, ja hi ha una cartera de serveis desplegada. Els serveis hi són. I són, arriben a cobrir tota la necessitat que tenim al nostre país? Malauradament, no. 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 Llavors hi ha un altre tema que ara també malaurem, és el plat del dia, doncs aquestes persones que estan a les residències i els familiars les treuen per al tema, com deies tu, el tema de la crisi. Jo vull agafar una frase, que justament la va dir el Marc, perquè no me la vull apropiar si no és meva, deixar la residència per portar, deixar la residència per dur el dependent a casa implica conseqüències a llarg termini. Signat Marc Adafal. Què vols dir amb això? Clar, ens ho trobarem. Sí, hem estat parlant. Hi ha dos elements aquí que són dos focus que sembla que són importants. Per una banda, sabem que el fet, i per testimonis directes que tenim aquí al públic, que el fet d'estar cuidant una altra persona dins de casa és molt dur, no? El que comentàvem. Per tant, clar, si això ho afegim, que moltes vegades donem prioritat a la persona que estem cuidant sobre la salut pròpia, és a dir, quantes vegades ens trobem persones que no van al metge o que no s'operen perquè no tenen temps i perquè no poden, no? Aquí veiem que hi ha un primer impacte. I abans la Núria parlava que hi ha un moment per cada cosa, i per tant, si hi ha un moment en què és bo
comptar amb uns serveis i fos motius que siguin, ho retrasem, això acabarà tenint un impacte a la salut del cuidador. És que, perdoneu, però hi ha el cas de traiem a l'avi perquè no podem o perquè la situació... Vosaltres heu viscut, no, l'onada? Sí, sí, hem tingut casos. Hem tingut casos de gent que a les llistes d'espera els hi arriba la plaça pública, és a dir, una plaça coberta amb finançament de la Generalitat i que fa molts anys que esperen i arriba el moment i renuncien, amb el que suposa de dir no, és que no hi ingressarà, primera perquè doncs, a casa no hi ha més ingrés que la pensió de l'avi. Malauradament, i aquestes situacions, i jo us dic, fa 18 anys que em dedico a l'atenció a la gent gran, que hi hagi tantes renúncies de les llistes d'espera quan el recurs de residència és un recurs demanat, la plaça pública és un recurs que ha anhelat i que la gent espera en llistes força temps, i més aquí a la zona de Barcelona, pensem que arribi a aquest extrem és que algú rebrà les conseqüències. És el que diu el Marc. La persona cuidada o el cuidador. Ens ho trobarem en un futur. Parlant del futur, cadascú de vosaltres, perquè ja ens queda poc temps, Joan Anton, com veiem el futur? M'han ensenyat, amb el poc temps que porto, que pensar en el futur, fer perspectives i fer... no les puc fer. Vivim el dia a dia. Jo vic el dia a dia i el futur ens portarà el que ens tingui cada un. Jo sé quin serà el procés, però no me'l vull recordar cada dia. Vic el dia. Viu el dia. Núria, vius el dia com a professional? Bueno, pensant... espero vic el dia, però tinc esperances de millor futur, no? Pensem que al nostre país hi ha canvis, jo trobo que del que teníem, i si parlem no gaire enrere, nosaltres l'estat del benestar al nostre país és molt recent. De fet, quan va arribar la llei de dependència, Catalunya ja tenia articulada una llei de serveis socials i teníem uns recursos encara poc desenvolupats, però els teníem, altres comunitats autònomes no els tenien, i que a partir d'aquí penso que hi ha un camí i s'ha fet molta feina. Econòmicament hi ha hagut una situació més complexa, els pressupostos de la Generalitat no han augmentat, jo portaria el sector de residències, estem com estem, però penso que de tot el pitjor... un surt com l'ave fènix, no? Surt de les cendres. Anem remuntant, no? I per tant, jo penso que d'aquí endavant hem de pensar positiu, que les coses aniran a millor, que la població es mereix millors serveis i que penso que anem en una línia positiva, si no malament aniríem. Si no malament. Marc, hi ha una frase que hi ha per acabar, els cuidadors familiars, repte pendent del sistema de dependència, creus que aniria per aquí, no? Penso que va per aquí, i una mica amb la línia del que estem comentant, jo penso que el futur anirà per aquesta xarxa que hem parlat d'alguna manera. Plataforma de serveis, plataforma, proximitat. Proximitat. Ha de ser molt immediat. Sí, reivindica molt el paper d'aquestes petites entitats, sobretot aquestes entitats de familiars, que ja fa anys, no? Anys 80, anys 90, es van agrupar perquè buscaven serveis que no existien en aquell moment, i aquestes entitats encara existeixen, i n'existeixen d'altres, com potser les nostres, que estem oferint serveis que són diferents. Llavors, és que s'acaba creant una xarxa entre el públic i el privat, que em sembla que tindrem els recursos necessaris. Hem d'anar per aquí, doncs tindrem els recursos, anem per aquí, perquè ja estem fora de temps. Gràcies per acompanyar-nos. La setmana que ve estarem de Setmana Santa, perquè també necessitem desconnectar, però el dia 10 d'abril tornem a estar amb tots vosaltres i parlarem viure a casa, viure a la llar, les adaptacions, aquestes adaptacions que van bé per les persones grans, per les persones dependents. Aviam què ens fa falta per viure amb millor qualitat de vida. Si voleu vindre al públic, a 93 788 33 33 i, evidentment, a totes les xarxes socials ens trobareu. Bona Setmana Santa, fins al 10 d'abril. Gràcies. Tota persona té dret a un nivell de vida adequat que li asseguri, com també a la família, la salut i el benestar.